Precisament aquesta feina que té que començar, que avui començàvem amb aquesta comissió. Jo crec que a més el que fem és algo sumament important des del punt de vista que tenim un camí de cavalls, que sabem que els menorquins, cada vegada més menorquins van en aquest camí de cavalls i a més que turísticament també el podem posar en valor. Doncs en aquest moment el que hem de tenir clar a més que té que tenir una seguretat important, perquè sabem que hi ha hagut a vegades doncs, incidents i doncs, tot té la seva complexitat. No? En aquests moments jo crec que hi vull donar les gràcies una altra vegada al conseller que van dir de firmar un conveni, van signar aquest conveni, van dir que d'intentar fer feina, doncs començar a fer feina quan tantes, ara estem al principi de febrer, constituïm aquesta comissió i a partir d'aquí doncs, farem aquesta feina. Però jo crec que l'objectiu, i és tenir un conseller que és menorquí, que demostra que més sap la realitat del camí de cavalls i l'importància del camí de cavalls per als menorquins i per al sector turístic, crec que iniciem una feina per seguir posant en valor turísticament el camí de cavalls. És a dir, si volem que visitants que venen de fora el visitin i el voleu posar en valor, doncs, també hem de donar doncs, una seguretat per qualsevol incident que hi pugui haver. No? En qualsevol cas, el que vull dir en aquest sentit és que fem una passa més per posar en valor el camí de cavalls.